Soc Daniel García Peris i jo vinc del Penedès i volia fer-vos una pregunta a les que porteu xarxes territorials i relativa a la meva experiència que he tingut de les darreres setmanes. Jo fa unes 3 setmanes vaig estar buscant per internet i no vaig trobar cap llistat de blogs del Penedès. Llavors em va ocórrer fer-ho jo mateix, fer un llistat. I pensant més, en comptes de fer-ho del Penedès, de l'Alt Penedès, és fer-ho de la vegueria de Penedès, que ara mateix no és una vegueria que estigui planificada ben bé del tot, sinó que hi ha una plataforma que la vol crear, perquè la normativa ara mateix, si es fes ara, del Penedès, o el Gran Penedès, que és l'Anoia, Alt i Baix Penedès i el Garraf, quedaria dividit entre les vegueries de Tarragona i Barcelona. Llavors, la meva pregunta és si creieu que estic perdent el temps i que m'hauria de centrar a l'Alt Penedès, que és la meva comarca i la gent ho coneix més, o si és al contrari, si creieu que creant aquesta... Ara és un llistat, però també he fet un grup allà a Facebook i un corrac amb les notícies, no? Si creieu que crear aquesta comunitat pot fer que aquesta retroalimentació que s'ha parlat aquests dies, que tenen, o aquesta influència que tenen els blogs i els blocaires, pot fer cohesionar més aquesta causa de crear la vegueria Penedès. Jo... No, al temps no, i també si estàs sol o no fent-ho. I si a l'abarcar més comarques, si et superaria de feina, temps, son... Clar, nosaltres som 4 que tirem del carro. No és el mateix treballar 4 que no un. I el tema de la conscienciació de la vegueria, home, jo diria que sí. Per les terres de l'Ebre, xerrant-ho amb els 4 que ho tirem cap endavant, hem comentat que potser s'ha reactivat una mica la consciència de tant territori, que estava un pèl apagada, molt, saps? I en aquest sentit, tot el que sigui reactivar la societat, crec que és bo. Voleu afegir alguna cosa més? Sí, Joan. Jo ja crido. Jo no ho sé, jo crec que la resposta realment qui se l'ha de respondre sou realment vosaltres. Més que res perquè, a nivell tècnic jo crec que sí, que és veritat que és una qüestió de dir, bueno, em centro només en una comarca que potser perdré menys hores de son, o em centro en totes perquè l'objectiu que jo busco és aquest i a més potser també trobaré més blocs i serà més fàcil. Això, qui ho coneixerà més sereu vosaltres. Jo crec que el que és interessant és el debat que tu has encetat sobre la identificació, xarxa i territori, no? I això és una mica com l'ou i la gallina. Què és primer? El Marc diu que no, i ja m'hem espantat, però... Perquè, clar, ara no sé què dir. No, vull dir que... Jo entenc que si ho comencem a muntar és perquè en tens ganes, no? I perquè, per tant, identifiques aquell territori. Llavors es tracta de veure quanta gent que esteu fent blogs ho veieu així i us hi poseu. Ara és el que ell diu, un de sol, si sou diversos... Són hores de son. No, jo no sé la resta, però ho anem trobant a la son. Jo ho veig per aquí. Però a mi sí que em trobo que les xarxes, territori... Trobo que és un debat per parlar-ne, perquè no sempre n'estic gaire... Em torna a mirar així. No sé. Quants blogs has llistat? Has dit que havies començat, no?, a fer una llista de blogs.
la llista i llavors si pots fer l'enllaç o el que sigui, no? I ara mateix està aproximant a 100. 100. Jo crec que n'hi ha molts més, no? Passa que, Doncs, clar, són lo primer- hores de son i... Jo el primer que et recomanaria, i a més jo crec que és molt fàcil, és sobretot relacionat amb el tema de la desvirtualització que parlaven. Escolta, doncs convoca un vermut o un bloc Sant Virs, una cosa d'aquesta, i és la millor manera de començar. I en el moment que us veieu les cares, només tens que enganyar 2 o 3 i ja està. Potser el problema que tinc afegit... Una mica. El problema que tinc afegit és que potser començar amb els blocs polítics, són els que hi ha més i més seguiment, però és que realment aquí amb això de la vegueria Penedès estan dividits els partits polítics. Bueno, però això... I potser no voldran afegir-se o... No, en això sí que no estic d'acord amb tu. Això no té que ser una barrera perquè us pugueu juntar i pugueu parlar tots. Encara que sigueu de diferents opinions polítiques, no hi ha cap problema, perquè trobeu i, escolta, en comptes de fer la discussió virtual, doncs que la podeu fer a dintre. Jo estic segur que dintre de totes aquestes xarxes hi ha membres que són de diferents opinions polítiques i que no hi ha cap problema perquè estiguin a dintre. No és una qüestió d'idees polítiques, sinó d'idees sobre el territori. Bueno, d'idees sobre el territori. Hi ha uns partits que volen que aquest territori estigui això dividit entre vegueria Tarragona o la zona d'influència de Tarragona i Barcelona, i altres que no, que volen que hi hagi una identitat del Penedès, no? I potser, si volen seure a parlar, llavors estaran recolzant aquesta idea del Penedès que ells no volen, no? I més o menys és... Doncs mira, pots fer un agregador que tingui 2 bandes. Molt bé. Molt bé, gràcies. Algú més vol preguntar alguna cosa? Jo et volia fer un comentari respecte a això, perquè ara, quan t'explicaves això, em recordaves una miqueta com vam començar nosaltres. Nosaltres vam començar igual. Un que es va tirar de la moto va dir, hòstia, no puc, i me'n busco 2 més que m'ajudin. L'avantatge de que comencis tu és que pots fer el que et doni la gana. Això tingueu clar. L'avantatge de que comencis tu és que pots fer el que et doni la gana. I el meu consell és just la inversa. Engega, i quan ja estigui en marxa, qui vulgui que s'hi apunti. I si té èxit, no et preocupis que per sortir a la foto tant els hi fotrà si vegueria o no vegueria. T'ho asseguro. També una cosa que et recomanaria, que és que a nosaltres ens ha passat, és de que hauries de fer una mica de propaganda o que els mitjans de comunicació et fessin una mica de ressò del que tu vols portar a terme, i això et podria també anar molt bé. Nosaltres es dona la casualitat de que no hem anat a buscar propaganda, sinó les pròpies empreses i entitats samboianes s'han oferit per penjar publicitat al blog que tenim. Vull dir, o sigui, tot dependrà de la manera que tu ho enfoquis i com ho rep la comarca o la vegueria, m'entens? Però com més carn li posis a l'olla, em penso que bullirà més. Allà al fons, em sembla que teníem una pregunta. Sisplau, li podeu passar... el tens ja tu aquí. Bueno, tu, després li passem allà al fons. Hi ha alguna persona més que vulgui preguntar alguna cosa? Bueno, doncs aquestes dues, Després, res. Bé, més que una pregunta, era una mica contestant també al company, que a les Terres de l'Ebre, tot i que tothom té la idea de la vegueria, diguem, administrativa, que són les 4 comarques, també hi ha límits. I els límits són els ports, i més enllà hi ha el Matarranya. I per baix hi ha el Sénia, i el Sénia és un límit, un riu, però els de més enllà, tot i ser valencians administrativament, som, de fet, el mateix poble, el mateix territori, tenim un mateix dialecte. I no sé si et serveix de resposta, però quan vam crear l'Ebersfera vam pensar, bé, la gent de les Terres de l'Ebre, sense pensar més enllà, però ara tenim gent del nord de València que estan agregats amb nosaltres i tenim gent del Matarranya que estan agregats amb nosaltres perquè abans hi existia aquest nexe d'unió de les grans Terres de l'Ebre, per dir-ho d'alguna manera, no? I la veritat és que són blocaires actius i que hem, possiblement gràcies a aquesta xarxa que s'ha creat del no-res, estem revitalitzant tota una sèrie d'enllaços i de comunicació que per coses de la vida s'havien trencat, no? Per tant, endavant,